Bon dia, Joan. Primer de tot, com ha anat la setmana? Suposo que després d'una victòria es fa una mica més fàcil, no? Però com encarem aquest partit davant Saragossa? Hem entrenat bé, analitzant les coses que teníem que analitzar perquè no es repeteixin, d'errors que vam cometre diumenge. També és veritat que quan es veu el vídeo hi ha coses que també són molt bones de les que vam fer diumenge passat o dissabte passat, però intentant no repetir errors, però hem entrenat bé i encarem el partit amb el desig de competir al millor nivell possible. Si prescindint del rival, això és una cosa que sempre intentem imposar. Nosaltres no tenim ni la capacitat ni la voluntat de l'entrenador, per part meva, de canviar una miqueta els arguments depenent de qui sigui el rival. Nosaltres juguem contra un equip que sabem que estan allà en nosaltres, els hi falta un partit, però estan allà en nosaltres, un equip poderós, ben parit, ben fet, i que requerirà la millor versió nostra per intentar guanyar. Bon dia, Joan. Analitzant el partit de diumenge, pot ser l'oportunitat perfecta per guanyar fora de casa? Ho dic perquè el Saragossa, a més de no jugar la passada jornada, van viatjar també a competir aquesta quarta divisió, aquest partit, i els hi van encaixar 41 punts en l'últim parcial, Saragossa. Creus que els hi podem fer mal, que podem aprofitar aquesta mala ratxa que porten els aragonesos? Jo sempre procuro posar-me en la pell dels altres, intento pensar què pensarà o què dirà l'entrenador rival, com reaccionaran. Tots reaccionem, quan ens dona una patada al cul, reaccionem amb més intensitat i amb més concentració i amb més capacitat, sobretot quan juguem a casa. És un equip que a més ha jugat contra rivals molt forts a casa seva, amb la qual els seus resultats són més o menys normals. Ha guanyat partits fora de casa que també són difícils de guanyar. És un equip amb jugadors molt veterans, jugadors amb molts anys a la Lliga, amb molta experiència. Llavors jo crec que a vegades és millor jugar contra un equip que hagi guanyat 2 o 3 partits seguits que no contra un equip que vingui l'aigua al coll, metafòricament parlant. I llavors jo espero la millor versió de Saragossa i més a casa seva, però evidentment seria una bona oportunitat per nosaltres, com seria guanyar a la Lliga ACB. Guanyar a camp de fora sempre és complicat, i més si és contra un rival que està allà amb tu. Jo crec que és difícil avaluar un rival fàcil a la Lliga ACB, i Saragossa, a casa seva, històricament, no sé les vegades que ha guanyat Andorra allà, perquè no he perdut ni un segon en mirar-ho, però no deuen ser gaires. Bon dia, Joan. Hola. Potser un rival també similar a vosaltres, un rival amb jugadors amb titularitats destacades com Lukevic, Belhey, Santi Justa, una mica per on passen aquestes claus del partit d'aquest cap de setmana. Sí, ells són molt bons en moltes coses, perquè no només tenen jugadors, tenen l'MVP actualment, però no només tenen els jugadors que he dit abans que són molt talentosos, sinó que a més tenen xifres, són el segon equip més ràpid de la competició. Vol dir que ells, una de les coses que fan molt bé és anotar en menys de 8 segons, són un equip molt poderós en el rebot ofensiu, són un equip que a més té molta capacitat per robar pilotes, hi ha molts factors que el fan difícil. Llavors nosaltres ho hem parlat amb els jugadors, no és una que puguis apretar un botó i saber jugar fàcilment contra un equip que roba tantes pilotes, no és fàcil parar un equip que t'envia 4 o 5 jugadors al rebot ofensiu, contra un equip que té el jugador més alt de tota la competició, en 2,24 per sobre de Tavares, i aquí li estan traient molt bon profit. Sí, hi ha molts factors. Llavors, com sempre, no hi ha una solució màgica, no hi ha un jugador. Nosaltres no esperem mai que un jugador ens vagi a fer 40 punts, sinó que el col·lectiu ens permeti competir al millor nivell. Llavors, tot i la qualitat dels jugadors, tot i els números que estan acreditant, tot i estar a la part baixa com nosaltres, estan fent coses molt bé i hem de ser capaços de reduir-les, si no anul·lar-les, que seria una cosa bastant improbable. Jo volia preguntar, Joan, pel Costas, com estan sent aquests primers dies, quin rol li veus, què pot aportar en aquest equip? Ahir ell deia a la presentació que era un jugador que venia amb molta ambició perquè no havia jugat molt a Tenerife, no sé quina predisposició també li veus al jugador. Bueno, a nosaltres ens va sobrevenir un desig de deixar l'equip, que va ser el Ferran,
màxim respecte per ell. Jo he dit moltes vegades que havia estat injust amb ell i que amb una altra construcció d'equip o distribució de l'equip potser ell hagués tingut més temps, però màxim respecte per ell, desitjar-li el millor. Segur que d'aquí 3 o 4 setmanes quan juguem contra ell intentarà fotre'ns 20 punts, lògicament, és lícit, però ha estat un gran professional i un tio molt intel·ligent, més del que la gent es pensa. Teníem que cobrir aquesta baixa de jugador nacional i tot i que evidentment l'Aro em pot donar un pas endavant, jo segur que tinc entre ceia i ceia de poder-ho fer. El Costas és un jugador que també vam intentar fitxar abans, un jugador que com sempre, amb molts jugadors que han passat aquí a Andorra històricament, han utilitzat Andorra com a plataforma per, no? Ell és un jugador que ve de l'escola del Real Madrid, que ha estat capaç de jugar a segona divisió a l'Alep o a primera FEP durant uns anys, que allà no ha tingut el protagonisme a Tenerife que ell desitjava. Llavors, trobar jugadors amb fam, ben construïts, que coneixen la lliga, que tinguin passaport, no és fàcil, i era una oportunitat i l'hem incorporat. Què ens pot donar ell? El que ens pot donar ell són coses diferents a el que teníem en aquella posició. Una persona que sobretot pot jugar a situacions de contra 1, persones que pot carregar el rebot, que defensivament és molt atlètic, juga per sobre l'Aro moltes vegades, és una persona generosa, no és egoista. He trobat un jugador més cabdal del que jo em pensava. El tio ara mateix sap quines són les seves limitacions i el seu futur passa per tenir un protagonisme més gran i sobretot per treballar fora de pista, que això és una cosa que se li ha dit des del primer dia. Si vens aquí tindràs una cosa que igual no tenies allà, que és que treballarem tècnica individual pràcticament cada dia, inclús els dies lliure. I ell té clar que perdre 45 minuts el teu dia lliure no et fa gaudir més o menys, i ell ho té clar. Llavors anem a veure si això es corrobora a la pista i ens pot ajudar i donar-nos coses que no ens donés als altres jugadors en aquesta posició. Dels nostres, preguntar-te, Joan, si tots estan disponibles per a Saragossa, inclòs el Costas, que crec que ha vingut jugant, o sigui que no crec que sigui res estrany. I també ahir amb el Francesc ens va comentar que està seguint mirant el mercat, que sobretot vol reforçar el joc exterior. Tu també analitzant ara mateix l'equip, creus que et falta un generador de joc, un jugador que pugui aportar més al perímetre? Ho dic per la marxa també de Ferran Bassas. Ja. Sí, evidentment tot el que pugui venir a millorar-nos, millor. Jo també he dit des del primer dia que nosaltres tenim una cantera i una cantera que se li ha de donar a obrir finestres. Jo igual soc molt dolent en moltes coses, però soc bastant valent a l'hora de fer jugar la gent jove a dalt i gent jove que s'ho mereix, com és el cas de l'Aaron, que nosaltres podem disposar d'un altre jugador generador, més capaç de jugar pick and roll, ja es veurà, però ara mateix és una hipòtesi que no entraré ni a imaginar. Tinc 13 jugadors, en aquests 13 hem de treballar al màxim. Si el club és capaç de fer alguna gestió per incorporar una altra persona, això ja es veurà, però ara el que vull és que tots els que estiguin juguen al seu millor nivell, i a més en un partit com a Saragossa, que ells també intentaran col·lapsar la nostra columna vertebral, diguéssim, del nostre equip. I llavors els altres jugadors, aquests que no surten amb les llums glamuroses que puguin tenir alguns jugadors nostres, són els que han de donar un pas endavant, i això inclou a molta gent. Anem a veure si som capaços, però del que pugui venir o no venir és una cosa que no és que no em preocupi, sinó que mentre no tingui aquí ningú no hi pensaré. Que s'acaba la lliga i no ha vingut ningú, traurem el millor profit dels que tenim. Que ve algú, doncs ens ho plantejarem i veurem què. Però si ha de venir algú, que sigui algú que ens millori, no algú per venir per venir. Sí, estem tots sants, algun encostipadet i coses d'aquestes. Sí, volia també deixar-ho clar. Primer felicitar el club per les activitats socials que ha fet, tant en la gent gran com la gent amb algun problema físic. Crec que inclús la involucració amb la gent de la cantera, crec que és part de la responsabilitat que tenim tots els clubs com a tal, de ser una part important dins la societat, felicitar-lo, felicitar el club, però també felicitar els jugadors, perquè sorprenentment la seva involucració en aquests actes, que quasi mai al començament veuen bé perquè no estan acostumats, va ser alta, va ser molt maca,
i veure jugadors grans, petits, veterans, joves, involucrats en gent amb algun tipus deficiència, en els nostres jugadors a la cantera o amb la gent gran del casal va ser molt maco, en el qual orgullós dels que ho organitzen, orgullós dels meus jugadors per participar-hi. Una pregunta més? No? Doncs gràcies.